Mira que l'altre dia vaig anar a comprar un rellotge que... Rellotge? Sí, jo en tinc un d'aquests digitals molt guapos. I quan vaig arribar no hi havia aparcament. Resulta que aparcament està fatal. Jo sempre que vaig al centre miro d'anar amb transport públic, perquè, escolta, arribes allà i comences a donar voltes i voltes i no trobes lloc per aparcar. El que passa que, esclar, si vas amb transport públic has de mirar l'horari, perquè la combinació potser triga més del que trigaries amb cotxe. Per cert, t'he dit que m'han proposat canviar de departament dins de l'empresa. Escolta, no sé què pensar, sembla que sigui millor, però clar, avui en dia les empreses han canviat tant que ja no ho sé. Què? Us ha passat, no? De fet, ens passa sovint. És el fenomen vull parlar de mi, molt extès actualment i que evita qualsevol esforç d'escoltar els altres. Però jo crec que sé per què ens passa això. Som competitius, egocèntrics i dispersos, i això no va a menys. Hem reduït molt els moments de converses de qualitat amb altres persones. Anem de cul, tot és ràpid, i fins i tot quan estem amb amics propers, estem pendents del mòbil. No tenim espais de pausa per poder explicar-nos bé, i per tant, quan ens trobem algú que li podem explicar, li fotem la tabarra perquè en qualsevol moment aquella conversa es pot acabar. Però també tenim un altre problema. Pensem que allò que fem, allò que pensem, allò que opinem, és més important que el que fan els altres. Tot el contrari de la humilitat. Ens veiem abocats contínuament a parlar per demostrar que no som febles i que ho tenim tot controlat. Si es nota que no saps o dubtes, el món se't menja. I això no ho podem suportar. Sabeu què passa? Que aquest és el principal escull per aprendre. Quan no escoltes, quan defenses una posició encara que no en tinguis ni idea, no deixes espai per l'aprenentatge. T'havia dit que anem de vacances a Portugal? No hi hem estat mai, però hem llegit tot per internet, sabem què farem cada dia i allà on anirem. Està bé. Però hi anirem amb cotxe, que els avions estan molt cars i a més, un cop allà tens el cotxe i et pots moure lliurement per on vulguis. Però quan viatges amb trens també veus coses boniques i anem amb uns amics, en Joan i la Carme, amics de tota la vida. El que passa que en Joan, que té 55 anys, ara s'ha quedat sense feina. És mecànic de tota la vida i ha tancat l'empresa i el carrer. Veieu que l'altre va quedant acorralat i en tota la conversa no ha pogut dir res seu? És un atac i gol constant. El que els hi passi a en Joan i la Carme és molt més important que el que li passa a l'amic que tenim allà i hem quedat per xerrar. En el millor dels casos, escoltem a l'altre, però en realitat no l'estem escoltant. Estem pensant què direm nosaltres quan ens toqui parlar. Això ho fa molta gent i te n'adones perquè quan contesta veus que no estava escoltant. Fins i tot pot fer referència a una cosa que acabes de dir. Nosaltres anirem a passar uns dies a la Costa Brava, al càmping de sempre. I vosaltres què feu per vacances? Mar o muntanya? Si vols mar, escolta, conec un lloc a la Costa Brava fantàstic i hem anat moltes vegades, un hotel de 5 estrelles, A nosaltres ens agrada dormir bé, No com aquesta gent que va amb furgoneta o amb caravana de càmping, no. Això no són vacances ni són res. Quan parles molt i no escoltes, no estàs respectant a l'altre. No el tens en compte. I si és un amic, vols dir que és un amic de veritat. Si no respectes els seus gustos ni les seves opinions, què et queda? Som amics de tota la vida, que quedem per xerrar i ens expliquem moltes coses. Sí, ens expliquem moltes coses. Què vols dir? Jo penso que una amistat de debò és aquella en què no hi ha secrets. No hi ha secrets. Fins i tot en converses amb diverses persones, hi ha gent que va aixecant de mica en mica el to de veu per centrar l'atenció. I en el moment que deixa de ser el protagonista, torna a fer-se notar. Fins i tot es posa enmig de converses de dues persones per centrar el focus cap a ell. Això és terrible pels qui ho pateixen, però és que aquell no se n'adona. Una altra manera és deixar de mirar la persona que està parlant per mirar-ne una altra. Fins i tot iniciar una nova conversa. D'això se'n diu deixar-te amb la paraula a la boca. Quan qui estava parlant veu que l'altre no el mira, busca algú altre que el miri. I si no troba ningú, doncs calla. Els espais de conversa són moments tresor. Els hem de cuidar. No som els més importants ni ho sabem tot. Callem una mica, que potser aprendrem coses que mai hauríem imaginat. Escolta, t'he dit que hi vaig anar al teatre? Fantàstic, uns actors, unes actrius, un vestuari...